porta inestabilitat pel futur de les televisions locals en què hem hagut de lamentar el tancament de molts mitjans per culpa de la crisi, hem volgut fer un homenatge a aquest moviment comunicatiu que va néixer justament aquí, al Casal de Jubilat de Cardedeu. Veurem un reportatge de Televisió Espanyola de 1984 en què explica el naixement de les primeres emissores a partir de l'embrió que havien posat al nostre poble. Bé, aquesta televisió es va iniciar, ara fet un any, amb motiu de la Festa Major, per un grup de radioaficionats locals. Es va partir d'una base i va ser la de fer arribar a les llars de la gent gran, la gent impossibilitada i malalta que no poden sortir de casa, a que poguessin gaudir dels esdeveniments que tenien lloc a casa nostra, bé siguessin esportius, culturals o recreatius. Voldria fer palesa en què aquesta emissora de televisió local és purament experimental. I a partir d'aquí, ens dir res més, Si l'any 1982 fou el boom de les ràdios municipals, l'any 1985 podria ser el de les televisions locals. En qüestió de pocs mesos, són nombrosos els grups de gent aficionada a la televisió que s'han format a diferents localitats de Catalunya per tal d'organitzar una televisió local. Entre ells s'hi troben Alella, Arenys de Mar, Calella, Canet de Mar, Cardedeu, Manresa, Mataró, Premià de Mar, Sabadell, Vilassar de Mar, etc. Hola, molt bona tarda. La Fundació Pública Municipal Calella Televisió realitza la seva donació número 28 corresponent a la setmana del 16 al 22 de juliol per la Fundació Municipal Museu Arxiu de Calella. El funcionament d'aquests grups varia segons la localitat i els mitjans materials que compten. Per una banda, ens trobem amb els que disposen del suport moral i econòmic de l'Ajuntament, seguint així el model de les ràdios municipals, com és el cas de Calella o de Canet de Mar. Per l'altra, hi ha els grups que han volgut mantenir una independència total respecte a les institucions polítiques, com és el cas de Cardedeu, que per altra banda és el grup que té més anys de rodatge. Per tot això, el grup socialista ho va presentar, com dèiem, en aquest Tribunal Econòmic Administratiu. L'equip tècnic d'aquestes televisions és encara força precari. La majoria treballen amb càmeres de vídeo domèstic, tret dels de Cardedeu, que compten amb tres càmeres de vídeo industrial. A diferència de la ràdio, el cost d'un bon equip preparat per emetre programes televisius és molt elevat i no està a l'abast de cap dels grups que s'han constituït fins avui. Molts d'aquests grups estan formats per antics radioaficionats, persones que abans treballaven en les ràdios municipals i que avui compaginen les dues coses. A altres pobles, aquests grups s'han format espontàniament trobant-se les persones que disposaven d'una càmera de vídeo i que d'alguna manera han vist les possibilitats de filmar alguna cosa més que els esdeveniments familiars. El fet que s'està produint de les televisions locals, en la meva opinió, crec que és un fet molt important i que l'administració hauria de tenir en compte, ja que no té res que veure amb la televisió privada, sinó que el que pretenen les televisions locals és dar una informació en el poble que aquesta informació no la pot rebre per cap més mitjà. Em refereixo a tots els aconteixements que són importants per una petita comunitat i naturalment no ho són per cap de les cadenes ni estatals ni autonòmiques. Aleshores, crec que s'ha de separar totalment el que és la televisió privada de la televisió local perquè és un fet completament diferent. Nosaltres, aquest moment a Calella, sentim molt no poder emetre, però tot el que està produint en aquests moments en la nostra ciutat ho estem gravant, això ho passem en el Museu Arxiu de Calella i sempre estem, creiem que estem construint una mica la història de la nostra ciutat. Concretament, el grup de televisió de Cardedeu, que funciona des de l'any 81, s'ha convertit en una escola de la qual han sortit gent preparada per dedicar-s'hi professionalment. En el segle XXI, un mitjà de comunicació normal tindria que ser la televisió. I la televisió també en un poble, per què no? Com tindria que ser una televisió local? O com és Televisió Cardedeu? Televisió Cardedeu és una eina de servei en el poble. És una televisió que només parla dels problemes de les festes, de les alegries i de les penes de Cardedeu. I per tant, que no té cap
altra incidència fora del que és la seva demarcació. També tindria que ser, en principi, una televisió no vinculada políticament amb un ajuntament determinat, sinó una cosa del poble, i per això a Cardedeu la televisió no és municipal, sinó que és una televisió col·lectiva de tots els cardedeuencs que han volgut aportar el seu suport moral i econòmic. Els problemes que tenim és que no som legals, per tant no podem emetre, per tant de moment no emetem, sinó que el que fem és programes de vídeo enregistrats electrònicament, i bé, l'únic que necessitarem és això, doncs una cobertura legal per poder sortir i perquè els cardedeuencs des de casa seva puguin veure tot el que sabem capaços d'explicar-los. Les programacions proposades fins ara són bastant semblants a totes les localitats, llevat d'una diferència clau, com és la d'incloure o no en la futura programació alguna pel·lícula comercial de llarg metratge. Fins a aquest moment no hi ha cap llei que reguli les emissores de televisió local. Els grups que treballen perquè això sigui possible ho tenen tot a punt pel dia que s'encengui el llum verd. Per altra banda, les possibilitats de futur de les televisions locals depenen tant de la seva legalització com de trobar un suport econòmic important que pugui cobrir el cost de l'equipament tècnic necessari per una emissió regular, que difícilment és a l'abast de cap municipi. Un any més tard es produeix el boom de les televisions locals. La proliferació d'emissores comença a plantejar als governs espanyol i català la necessitat de regularitzar un sector que fins llavors havia funcionat en la legalitat. Aquest neguit, però, no es va resoldre fins molts anys més tard, amb la TDT, amb els pros i contres que ha comportat per les petites televisions de proximitat. Avui, Cardedeu unia tot un seguit de televisions per donar inici a un moviment, el de les televisions locals de Catalunya, que ha capgirat el panorama de la comunicació no sols al Principat, sinó a tot l'estat espanyol. Prop de 40 televisions amb la pretensió de donar una informació local objectiva mitjançant l'eina més poderosa, la televisió. El ressò que tingui llavors la trobada va ser considerable. Diaris de tot l'estat recollien la notícia a les seves pàgines. A partir de llavors, la transcendència de les televisions locals ha anat a més. Després de Cardedeu vingué una segona trobada a Sabadell i una tercera a Pineda. Així mateix ja s'ha constituït una federació de televisions locals i la fita de la legalització és cada vegada més a prop, tot i les dificultats que hi ha per seguir funcionant en una legalitat més o menys permesa. La darrera amenaça ha vingut de la Generalitat, tot i que esperem que el govern de Catalunya sàpiga comprendre la tasca que realitzem com a eina de normalització. De totes maneres, aquesta amenaça de la Generalitat ha tingut ressò, el mateix que el moviment cada vegada més emprenedor de les televisions locals. La notícia era a la primera edició del Telediari. Intenten cobrir esa importante parcela que es la información local. Bien, pues esas emisiones locales de televisión, al menos en Cataluña, van a ser cerradas. El gobierno de Jordi Pujol ha publicado un decreto anunciando el cierre de todas las que sean ilegales, que son todas, dado que por el momento no existe en España marco legal para ser legalizadas. Desde 1980, en que Tele Cardedeu protagonizó la primera experiencia en el ámbito de la televisión local, en Cataluña han surgido casi un centenar de emisoras que aún no disponen de un marco legal donde acogerse. Dentro de este centenar se incluyen las emisoras que tienen como objetivo principal la información local o de tipo cultural y recreativo. En otra línea completamente distinta se incluyen aquellas emisoras que tienen un objetivo marcadamente comercial o que se limitan a la transmisión periódica de películas de largometraje. La decisión de la Generalitat de cerrar estas televisiones es interpretada como un conflicto de competencias entre la Administración Central y la Autonómica. El vacío legal en materia de televisión en estos momentos ha provocado un conflicto de competencias entre Generalitat y el Gobierno Central. Es una cosa que nosotros, bien, nos tiene, como aquel que dice, sin cuidado, porque lo que pretendemos es nuestra legalización. Por tanto, seguiremos luchando, dado que la defenestrada LOC ya contemplaba nuestra salida al aire con las televisiones docente culturales. Por tanto, lo único que esperamos es que la nueva ley de comunicaciones produzca esta nueva legalización para todos nosotros. Las televisiones locales son en muchas poblaciones el centro principal de su actividad y por eso se impone una rápida solución a esta situación de impasse.